que és una xarxa social que hem creat a nivell d'Alcoi i comarques, pues, la Vall d'Albaida, la Castalla, Onil, etc., en el que pretenem és que la gent, els comerços, empreses, associacions, institucions, puguen tindre una plataforma en la qual donar a conèixer els seus productes o els seus serveis al seu client potencial, que pensem que és el que està, pues això, a les nostres comarques. ¿Vale? És un poc centralitzar o intentar potenciar l'economia intracomarcal, per dir-ho d'alguna forma, que a vegades busquem serveis o productes que fora, en grans capitals i grans superfícies, que de normal els tenim al costat de casa i per no conèixer se n'anem fora a comprar-ho. El cas és que el que nosaltres posem a l'abast és una plataforma en base red social per a que siga dinàmica i que tinguis una persona darrere, no siga un mero escaparate estàtic, sinó que siga dinàmic, que estiga viu, que puguis comentar, compartir, etc., els productes o els serveis d'empreses, associacions i institucions de les nostres comarques. ¿Vale? Això és un poc la idea principal de Gurugú. Gurugú va obrir al públic i a les empreses i institucions, es va obrir la setmana del 18-19 d'abril. ¿Vale? A dia d'avui, passats dos mesos, ja podem dir que són més de 400 usuaris físics i més de 100 empreses ja donades d'alta. Algunes d'elles ja apareixen en la nostra zona premium, lo qual pensem que en dos mesos de vida que té l'empresa penjada en internet, pensem que és una gran quantitat, una quantitat molt, molt bona. ¿Vale? Després, dins del portal podem trobar, a part d'un gran directori d'empreses, pensem que ja podem dir que som un dels majors directors directori d'empreses que n'hi ha a la comarca, a part les empreses, les associacions que es donen d'alta, tindran a la seva disposició una petita tenda online, una petita escaparate online. ¿Vale? També hem creat un petit portal d'empleo, on les empreses no tinguen que anar a buscar a grans multinacionals per a poder publicar les seves ofertes d'empleo, sinó que els tinguen així, a l'abast de que ho veja qui, pues el possible treballador que estiga buscant l'oferta. Dins de cada perfil tindrem l'oportunitat, les persones físiques, de penjar el nostre propi currículum vitae per a que la gent pugui informar-se de qui està al seu abast. ¿Vale? Tenim una pestanya també que podem dir que és d'informació general, on anirem penjant i actualitzant informacions que a voltes són tan bàsiques però que a voltes ens costen tant de trobar. Com puga ser, per posar-te un exemple, les farmàcies de guàrdia que podem arribar a tindre en Alcoi, Cocentaina, Muro, Ibi, Castalla, Onil, on tenien alrededor. A voltes ho veiem una impossibilitat poder-les trobar des de ta casa. ¿Vale? Pues són altres de les... Hi ha un apartat de blogs en el que tu pots escriure el teu blog. Pensem que quan més oferta tinguem dins del propi portal, si no és per una cosa, és per l'altra, la gent ho veurà atractiu i farem que la gent entre i comenci a donar-se a conèixer allí dins del portal. El premi era un premi que nosaltres vam presentar quan vam veure la convocatòria, vam pensar que era molt interessant presentar-se aquest tipus de premis. Vam presentar el projecte, han vengut a l'entrega sense saber absolutament res, com és natural. Per a mi ha sigut una suma sorpresa que ens donaren un premi, més que res per la poca vida, la poca trajectòria que té l'empresa. I bueno, la relació en el CEI ha sigut molt bona, tant per Roberto com per part de Roberto, per part de Mari Carmen, sempre que han volgut algun tipus d'assessorament o alguna cosa han vengut així i ens han obert les portes, sempre vam estar unes jornades en ells també d'Enredate no en tenien, en el qual estaven ells col·laborant també, ens han obert portes a base de clients i contactes per a parleu amb aquesta gent, parleu amb aquest tipus altre d'associació que us poden ajudar, etc etc. La veritat és que sempre que hem demanat alguna coseta, per xicoteta o gran que siga, ens han ajudat en la medida en la que era possible.